l'altre dia en el Consell Escolar Municipal, l'Escola Llar va demanar que s'arreglés el paviment de la cuina, perquè és una cuina doncs, que funciona molt per a diferents escoles, doncs, per tant, considerem que sí que s'hauria de fer aquesta obra. Li demanem, en tot cas, que també s'entenguin amb el Consell Comarcal, que és qui gestiona la gestió dels menjadors escolars, i per tant, que entre tots puguin fer una obra interessant aquestes vacances de Nadal, si és que és possible pel temps. No? I dir-li que ja hem avisat a la brigada que tenim, que està especialitzada en fer actuacions als centres educatius, ja està avisada, s'anirà a revisar, parlaven d'unes rajoles, jo no sé concretament si són només del terra o és algun enrajolat de la cuina, per tant, per concretar exactament de què es tracta, de quina actuació s'hauria de fer, valorar aquesta actuació i intentar doncs, dur-la a terme, si pot ser, durant aquesta època de Nadal, intentarem, si hi ha les possibilitats de contractació, etc, per fer-ho ja aquest Nadal, ho farem immediatament. De seguida que ens va traslladar aquesta preocupació, vam activar-ho tot per anar-ho a revisar, així com també sap que anava acompanyat d'un tema de revisió d'instal·lació elèctrica, que ja s'està fent, i per tant, si no hi ha anat ara, hi anirà en els pròxims dies perquè ja està encarregada aquesta feina.